Són alguns dels vehicles que aquest matí han participat en el tercer ral·li d'autobusos clàssics entre Barcelona i Caldes de Montbui. Hi han desfilat 60 anys d'història del transport públic de Catalunya, des de cotxes als anys 20, que un dia van fer trajectes urbans i interurbans, fins al primer bus turístic de Barcelona, que aquest any celebra el 25è aniversari. Antics vehicles de les empreses TMB, Segalers i també de la Universitat Autònoma de Barcelona han tornat a circular avui, carregats de passatgers.